estic a casa. Des d'aquí vaig començar a fer tot. It feels great to be practicing and playing next to that view. It's amazing. I mean, we have classes, we can listen to each other. We're in this beautiful village. Palamós trobo que té una energia molt especial, que fa que et vingui de gust estar aquí, es treballa millor. Es un regalo, hace que la experiencia sea aún más completa. En Palamós nos definimos como una vila marinera, acollidora i cultural, i volem que sigueu molt i molt ben acollits. Veig cares conegudes de Palamós, per tant, saludar també els palamosins, però també gent de València, de Teruel, de Múrcia, de França, de Luxemburg, de Polònia i de Portugal. Thank you for coming. Here you are in the center of the world. Amb activitat, que l'aire corri, però clar, quan estàs piano has de... La idea d'iniciar aquesta activitat formativa a Palamós del curs internacional de flauta travessera va sorgir d'un gran flautista palamosí que és Vicenç Prats. En Vicenç és un palamosí doncs, que ja de ben jovenet doncs, va començar a estudiar música, va començar a estudiar flauta. Doncs ara actualment està de flauta solista a l'Orquestra de París. Tenia aquesta inquietud de fer alguna cosa aquí a Palamós, la seva població, i aquest any doncs, ens hem decidit a tirar-ho endavant. Va entendre que valia la pena aprofitar un marc com el de Palamós i les infraestructures que tenia i l'entitat que podia organitzar-ho, que eren Joventuts Musicals. Tenim la Gorga, tenim Joventuts Musicals, que està composta de tots els meus amics, i o sigui, era... Lo raro que ha estat que no ho haguéssim fet abans. Tenia confiança en primer lloc perquè coneixia tota la infraestructura de Joventuts Musicals de Palamós i la gent que hi ha al darrere. Evidentment, coneixia en Vicenç i sabia que si s'hi posava il·lusió i ganes, que ja es va veure des del primer moment, l'únic resultat podia ser l'èxit. El que, si he de ser sincera, no m'esperava és que tingués l'èxit que ha tingut. Espagueti. És una manera de promoure una activitat musical més de Joventuts Musicals, de promoure estudiants d'aquest instrument que és la flauta i també, com no, de promoure Palamós i el seu entorn. 8 hores, al final, que cada professor fèiem al dia. Amb classes col·lectives i classes individuals, classes de grup. There's, I think, 20 of us, so quite a bit, but we still get to have classes basically every day. És adreçat també un ventall de nivells més amplis, no? Des de gent que ja està aprenent a tocar, per dir-ho d'alguna manera, fins a gent que ja està més perfeccionant tot el que és la flauta. It's very fun because both the teachers have very different methods, so I go to the classes not exactly knowing what I'm going to do, but it ends up being fun and I learn a lot. Nos han transmitido lo importante que es la seguridad en uno mismo y que la calidad de un concierto depende mucho de la fortaleza mental que tengamos. Aquesta setmana ha començat el curs d'estiu de flauta travessera i avui estem aquí al Centre Cultural La Gorga perquè està a punt de començar el concert que oferiran els professors.
Well, I came here expecting to learn some flute. I got that, for sure. I developed the methods because they are very energetic, the teachers. El que inculco o intento inculcar és la tècnica i després ja en parlarem. Si no tens tècnica no tens res. S'ha de dir que han sigut jornades molt llargues, evidentment doncs, amb cansament, però també amb il·lusió, no? Perquè veies que tot anava sobre rodes, que tothom estava content i que els objectius que ens havien posat a l'inici del curs s'anaven assolint a mesura que passaven els dies. A tothom, benvinguts a aquest concert de cloenda del primer curs de flauta travessera de Palamós. Aquí el primer curs de flauta travessera de Palamós. Molt contents de l'assistència, molt contents de la participació, de la intensitat, la passió i del nivell. Que se'n vagin amb la seguretat que la feina que fan val la pena, ha valgut la pena, i que tot el que se'ls ensenya doncs, sigui per un motiu, per una raó, i que els hi serveixi pels propers mesos i propers anys de treball. Feina, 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 feina. Concentració, feina, treball, cansament, son, gana... Sí, no, feina, treball, feina. Esforç, però agraït, clar. Hi ha un llegat importantíssim al nostre municipi de l'educació musical i, per tant, continueu aquest llegat i amb un nivell espectacular. Fa créixer la cultura musical, fa créixer la cultura en general i que tenim professionals aquí que tenen un gran nivell i que ens poden oferir el seu art i crec que val la pena aprofitar-ho. They most taught me was like to enjoy what I'm doing and to just play for people because you like playing for people. It's definitely a very nice, relaxing atmosphere, no stress, no judgment, so that is for sure very nice. No podrem agrair prou tota la feinada que hi han posat perquè sigui possible aquesta organització, per tant, li desitgem llarga vida. Els ensenyem doncs, com s'ha de fer per estudiar, com s'ha de fer per treballar, com estan fetes les obres, com es fa per estudiar un instrument de vent, com es fa per respirar, com es fa per posar la bona posició dels dits i dels braços i de les esquenes i de les cames, i els ensenyem com s'ha de respirar, ja ho he dit, com s'ha de fer per preparar el concert, com s'ha de fer